Divendres a l'escola i diumenge a la capella on es troba la comunitat cristiana setmanalment, va tenir lloc la celebració que dona inici al temps d'Advent. En clau cristiana, ens volem preparar per a l'arribada de Jesús. L'Advent ens convida a fer una aturada i a cercar, a buscar dins nostre la llum del Nadal, tot reflexionant sobre la nostra vida i fent-nos conscients d'allò que no ens agrada i que és possible canviar-ho. En aquest sentit, l'Advent ens convida a viure un Nadal amb sentit, lluny de la dinàmica desaforada, automatitzada i consumista, agraint els dons que rebem de la Terra i optant per una vida més austera i més coherents amb els valors del regne. Això és el que celebrem des de la comunitat cristiana, però avui també us volem ensenyar com adaptem aquest missatge als moments celebratius de l'escola. Divendres al matí, abans de començar les classes, l'alumnat de secundària va treballar l'Advent a través d'un bon dia llarg d'aula adaptat a cada cicle. Mentrestant, qui va voler, de manera completament opcional, va assistir a una celebració a la capella on ens vàrem recordar que la millor història es desplega en el millor lloc, dins nostre. Desperta primer el teu esperit, connecta amb el teu jo interior, pren consciència del teu entorn i valora les petites coses que omplen el nostre dia a dia. Prepara't, tot seguit, per a la màgia del Nadal, el conreu de la tradició i la decoració dels espais, però també fent el teu cor gran per rebre la pau i desenvolupar la solidaritat vers els altres. A continuació, pregunta't a tu mateix què importa realment i com pots contribuir a fer aquest món millor. Finalment, fes noves totes les coses. L'Advent és temps de renovació i de possibilitats. Amb cada petita acció podem contribuir a crear un món més lluminós i esperançador. En definitiva, desperta, prepara, pregunta i fes noves totes les coses, perquè cadascun de nosaltres és part d'aquesta història extraordinària, perquè la millor història ets tu. Divendres a la tarda, a la sala d'actes de l'escola, tota la primària també va treballar el missatge de l'Advent, adaptant-lo a la seva especificitat. Després d'una entrada festiva i d'una representació escènica per part de l'alumnat de sisè, es va fer una reflexió sobre com podem posar-nos guapos i guapes per dins. El millor per copsar el to i per copsar la bondat del missatge és que ens sentim una part en directe. Quin espectacle més xulo! M'ha fet pensar molt, i a tu? A mi també, i m'ha aclarit molt, m'ha ajudat molt a saber com és això de posar-se guapo o guapa per dins. Jo ara ho he entès. He vist que posar-me guapa per dins potser és pensar una mica en els altres, no? Sí, i que a vegades deixar el nostre egoisme a lloc, la nostra comoditat, i deixar que hi brilli la llum. Quan tenim les ulleres de sol ens portem malament perquè no hi veiem bé. No hi veiem bé. Clar. No hi ha llum dins nostre, no? Què més? A veure, què més heu vist? Quan no tenim llum nosaltres? Érem egoistes. Sergi, eren egoistes sense llum. Perquè les ulleres de sol només ens deixen veure el que tenim al nostre interès. És com amb les ulleres al costat egoista i sense les ulleres al costat de que comparteixes tot, que vols estar amb la gent i que vols ajudar. Aquí ho han entès molt bé. Ho he entès molt bé, ja ho veig que sí, Ja. Sí. Quina és la festa que estem celebrant avui? Avui crec que això de l'Advent ens està dient que amb la llum som millors amb nosaltres mateixos i amb els altres. No sé si tu veus així. Sí, es tracta justament de ser llum allà on estiguem, perquè si estem bé, guapos i guapes per dins, aquesta llum brilla cap a fora. I tant. Quan tenim llum a dins, la podem compartir amb els altres. I si no sóc cristià? Doncs no cal preocupar-se. Tot això ho farem d'una manera oberta i inclusiva, desvetllant
Com podem fer significatives aquestes actituds i aprofitar aquests moments per seguir madurant i creixent com a persones, prioritzant sempre el que ens uneix per damunt del que ens diferencia? A Salesians, sempre com a casa. Hem obert l'escola. Un cop més, en un exercici de claredat i transparència perquè, recordem-ho, som una escola cristiana i salesiana. I no volem renunciar, de cap de les maneres, a que el nostre alumne i les famílies pugueu acostar-vos i viure l'experiència de la bona nova de l'Evangeli. Bon dia i bon inici d'Advent, un temps d'espera i d'esperança.